Torna l'espectacle del Nadal a la Conca de Barberà. Orquestra en directe, efectes especials, animals vius i alguna altra sorpresa. Quina mala estona ens ha fet passar. Els pastorets de l'Espluga de Francolí. Aquí tens la pell del llop. La teva ànima és meva. 25 i 29 de desembre a 6:45 de la tarda al Teatre del Casal de l'Espluga. Entrades anticipades a l'oficina de turisme de l'Espluga de Francolí. Som la força, som el llamp. Som l'escòria, som l'esclar. I aquest any aconsegueix a la teva llibreria el conte dels pastorets i la samarra d'en Jetsé. De David Ortín, amb il·lustracions de Joan Vizcarra, editat per La Mosca. Una falca que ja sona 100% a teatre, eh? Respira teatre. Ja us he avançat abans al començar l'hora, que tindria molta música aquesta hora, i a més, parlaríem en especial dels pastorets de l'Espluga de Francolí, aquesta edició d'aquest 2018, i per fer-ho tenim aquí amb nosaltres el locutori. M'hagués agradat tindre'ls aquí al mateix estudi, però vaja, com que són dos i aquí només tinc un micròfon, els he posat al locutori, però vaja, ens veiem a través del vidre. Tenim el Xavier Lozano i el Josep Maria Mercader. Bon dia. Bon dia. Doncs agrair-vos que vingueu, us hagueu desplaçat fins aquí, fins als estudis de Hit 103, i hagueu vingut per explicar-nos millor, ja que en sou partíceps i alhora autors d'aquests pastorets, doncs explicar-nos millor aquesta edició dels pastorets de l'Espluga de Francolí, que suposo tenen ja molts anys de tradició, no? A veure, ens posem una mica en situació, a veure, quan van començar aquests pastorets? Bueno, pastorets de l'Espluga tenim referències escrites des de finals del segle XIX, 1880, 1891, però i després, durant tot el segle XX, es van representant. Però els que fem ara, l'autoria dels quals és Josep Maria Folch i Torres, es fan, de fet, per primera vegada, el Nadal de 1939. Hi ha pocs teatres a Catalunya, que el 1939 s'atreveixin a desobeir, entre cometes, ordres de govern civil, de representar coses en català, però els de la Sala de Cabanyes de Mataró i els del Centre Catòlic de Gràcia ho fan, i els pobles petits, que la pressió del feixisme no és tan gran, doncs també ho fan. I a l'Espluga estrenen els pastorets de Folch i Torres al Teatre del Centre Cultural el dia de Nadal de 1939. Per tant, aquesta és la referència, diguéssim, dels pastorets que fem ara, la més llunyana que tenim. Per tant, farà 80 anys, i dels quals 40 en l'actual teatre, que és el Teatre del Casal, que és un teatre que es va estrenar impressionant l'any 1965 i que encara a dia d'avui és el teatre més gran de la demarcació de Tarragona, i això, per tant, garanteix una part d'aquest espectacle, no? Ara t'anava a dir que aquest teatre, una de les particularitats que té és l'aforament, que és espectacular, és molt gran, i alhora, doncs, això també, doncs, motiva que feu uns pastorets així tan especials per poder-hi encabir, doncs, el màxim de públic possible. Com són aquests pastorets de l'Espluga de Francolí? Perquè la història dels pastorets, ara no farem... No, és difícil fer spoilers, perquè més o menys ja la sabem, però sí que és veritat que cada grup teatral, doncs, hi vol afegir o aportar el seu tret característic. Què podríem destacar com a característica especial d'aquests pastorets? No, aviam, els pastorets de Folch i Torres ja queden bastant pautats, i sí que és veritat que cadascú hi va afegint els seus amaniments que li semblen possibles. D'alguna manera, l'escenografia permet un cert joc, que cadascú el desenvolupa o el fa segons les possibilitats i segons els recursos i segons el gust que impere. I després també hi ha l'apartat musical, que després suposo i em parla el Javi, perquè he tingut més responsabilitat que no pas jo. Vull dir, també permet doncs bé, unes partitures determinades, determinades cançons. Per tant, no tindríem trets molt diferencials respecte... Són uns pastorets que no fem tots sencers, en què exprime la part més lúdica, la part més pastoril, la part que té més enjòlit pel damunt dels respectabilíssims quadres que són de caràcter més d'inspiració religiosa. Mantenim una apoteosi, diguem-ne, final, amb un naixement fet amb molt de carinyo, fet amb molt d'entusiasme, però la resta dels pastorets són pràcticament pastors i dimonis. D'alguna manera, ja seguim la tradició que també que era el Centre Cultural, que tot i centre catòlic, també tenia aquest retall, perquè així no, els pastorets són terriblement llargs, i nosaltres treballem tant com podem per
situar sempre pel llindar de les 3 hores amb entreactes i amb tota la història junta. Per tant, és la història d'aquest somni del Nadal del Lluquet i el Rovelló, de dos pastors que s'adormen a la masia i que, doncs, a través del seu somni viatgen aquesta història del naixement de Jesús, una història de dimonis, d'àngels, de pastors, que nosaltres la fem amb una, amb un component d'espectacle que hem anat millorant, sobretot en aspecte tècnic en els últims anys. Per tant, garantim que l'espectador es posa dins la pell dels personatges, dins de l'escena, i això ho aconseguim, doncs, amb aquest gran teatre, amb un equip de més de 120 persones, amb orquestra en directe, que és una particularitat única, almenys al territori. Sí que hi ha alguns pastorets que es fan amb alguns instrumentistes, nosaltres tenim una orquestra de 15 músics, amb banda sonora pròpia, amb música pròpia, amb animals vius sobre l'escenari. Que això deu dificultar força, no? Perquè... Ho fa complicat, perquè, a més, els animals vius no acostumen a venir a assajar, no? Però se saben el paper, No fan cas al director, no, Josep Maria? Sí, no avisen, no? Escolta'm, vull dir, ja han viscut el que el ruc del Jeremies es deixa anar tan ample, doncs, les seves necessitats a l'escenari, sí. I cal actuar, doncs, en conseqüència. Però, bé, també forma... Aviam, els pastorets tenen també aquest component de familiaritat. Sí. Val a dir que nosaltres intentem tractar-los tant de rigor com podem, Vull dir que allí ha d'anar tot rodat. Però, per altra banda, quan hi ha algun imponderable d'aquest tipus, i sobretot si és de caràcter d'aquests així graciós i tal, pues, en fi, és un ingredient més que s'afegeix a la familiaritat pròpia de les representacions d'aquests dies, no? A nosaltres ens agrada perquè ens ve a veure molta gent, ve gent de tot el camp de Tarragona, de pastorets, se'n fan a molts pobles i ciutats, a tot arreu hi ha un petit escenari gairebé que es fan els seus pastorets, i això ho respectem. En el nostre cas, doncs, estem molt contents perquè en els últims anys han agafat una volada, no?, amb la gran participació de gent, amb la col·laboració de moltes persones, i clar, a més, doncs, hi ha un component afegit que és que la gent surt contenta, surt molt, molt satisfeta de l'espectacle, perquè, doncs, hi acaba veient uns dimonis que intenten fer por, almenys, intentem, i afegim foc, i afegim fins i tot neu damunt de l'escenari, no?, aquest component de la música en directe, i per tant són 3 hores que els nens i les nenes s'ho passen superbé, i les famílies surten encantades amb aquesta màgia del Nadal, no? I, bueno, perdona, anava a dir, dic, tota la gent que hi participa és gent del poble, de l'Espluga? Sí, gairebé, gairebé. Sí, bueno, en l'apartat musical, potser el director, i té exercici professional, perquè és el director de l'Escola de Música Municipal de l'Espluga, i que molt amablement s'abrinde a coordinar aquests 15 músics i a posar en solfa una partitura que en aquest moment, quin és, del Sergi Esparza? Sí, els arranjaments són del Sergi Esparza, i aquest any a la direcció musical hi ha el Diego Calderón. No és el director de l'escola, és el director de l'Orquestra Simfònica de l'Espluga. L'Orquestra Simfònica, treu-li la pols al teu instrument, amb aquests músics, i per tant el director, hem de dir que és de Santander, el director musical, ell no coneixia el que eren els pastorets, i per tant s'hi ha implicat, i ostres, és impressionant, doncs, veure al final aquesta sinergia, no?, de gent de moltes edats, de moltes generacions, amb un repartiment que tenim bastant consolidat ja de fa molts anys, i doncs amb una solidesa que fa que es pugui gaudir moltíssim de l'espectacle. No, per si quedés allò, vull dir, aquest millorament tècnic ha vingut de la mà també de la incorporació d'una persona que pràcticament és un professional dels efectes, de la sonorització d'espectacles i tal, i això es note molt, no? I hem acabat, jo ho ressalto, Xavier, sí. Allà ressalta uns altres, jo ressaltaré uns altres, no? I és que hem aconseguit una vinculació de quasi de 2 generacions i mitja de gent que bé, que reme en un mateix sentit per un projecte que és transversal en molts aspectes, no? I és clar, si els que ja són una miqueta més grans no marxen i els que s'incorporen amb entusiasme, doncs això més aviat fa que és clar que pugui ser més ambiciós que no pas en altres èpoques en què pràcticament que s'anava renovant sistemàticament tot el personal d'escena, i que no hi havia creat, que ara sí, un equip de tramoia de 4-5 persones que fan anar, i sense els quals els pastorets no seria impossible, O sigui, sortir encara a teatre és una cosa que engresque, i a vegades que aquest treball més silent, més tancat, més difícil, de ser al darrere entre bambalines, costa més, no? I ara, doncs, tenim 4-5 persones que fan agustíssimament això, i això, doncs, implica aquest
aquest camí ascendent de millorament tècnic molt visible en el cas dels nostres pastorets, em sembla. I amb el Josep Maria al capdavant a la direcció, amb el Marroca, com hem dit, és una persona molt jove que té 20 anys i que doncs, està molt implicat en tot el tema tècnic i ha contribuït molt en la millora escènica. També hem destacat el vestuari, també en els últims anys doncs, s'ha fet una renovació important. Hem comptat amb el disseny i la participació d'un figurinista i dissenyador de vestuari del Gran Teatre del Liceu. Sí, David Miró, un figurinista del Liceu. I per tant, doncs, hi ha uns vestits. Aquest any n'estrenem un que ens fa molta il·lusió, ja ho veuran els espectadors, i per tant hi ha hagut també una renovació a nivell doncs, visual molt bonica. Escolta, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Esteu fent aquí, m'esteu creant un hype que ja... Aquesta és la nostra finalitat. Sí, i tant. Però no diem cap mentida, eh? Diem és veritat. Aviam, cal dir que es movem, evidentment, a dintre del camp del teatre d'aficionats i que pot passar també a vegades qualsevol cosa perquè no controlem el 100% com controla aquell... Jo soc fuster d'ofici, no?, i procuro que quan faig una finestra fer la bé del començament a final. I habitualment passa això, que ho fas bé. Quan te dediques a una activitat que no és ben bé la teva, controles una miqueta menys, però bé, acabem sense gaire sorpreses i amb un bon, penso, a nivell tècnic. Escolteu, recordem els dies perquè quedi clar, són dues funcions, no? Dues funcions, la clàssica i tradicional, que és la que més ens agrada a nosaltres, que és el dia de Nadal, és la millor manera d'acabar el dia de Nadal després d'aquells dinars llargs i preciosos, no?, que segurament es viuen en moltes cases, doncs acabar veient els pastorets. I una molt bona excusa per aixecar-se ja d'una vegada de taula, també, no? També, a 6:45 de la tarda, el dia de Nadal, i llavors afegim una segona representació, que aquesta doncs, és la que crida sempre més gent de fora de les nostres, dels nostres municipis, de les comarques de la vora, que és el 29 de desembre, també a 6:45 de la tarda. No, remarcar això, no, allò de Nadal. Hi ha gent, per exemple, que diuen, escolta'm, a mi m'acaba d'acompanyar l'any que hi ha pastorets, vull dir, és el complement a la sobretaula, és un ambient familiar... Hi ha el jovent del poble que coneixem, hi ha proximitat, hi ha escalfor, hi ha bon rotllo, i aquest any també, no sé, tot i que ja podem emprar-te en un altre moment, hem tingut una sort que quan les coses tenen, diguéssim, un cicle ascendent, se n'agafen una mica d'exemple, no? I hem tingut una editorial que es diu La Musca, que està ubicada a l'Espluga, que a través de dos artistes de Montblanc, un escriptor i un dibuixant, s'han inspirat en els pastorets de l'Espluga per editar un conte que es diu Els pastorets i la samarra de Jetser, sí. Que no té res, que vull dir que està ambientat en els personatges i en els pastorets de l'Espluga, però que el guionista doncs, en fi, li fa una història que a ell li interessa, més contemporània, d'una altra manera, i que també s'ha presentat aquest any, el van presentar no fa gaires dies junt amb la presentació de l'espectacle, i que aquests dos dies estaran a la venda, el dia 29, a més, amb el guionista i el dibuixant, el Joan Vizcarra i el David Ortín, que signaran exemplars del conte. Es poden comprar i aquests contes estan a la venda, totes les llibreries del Camp de Tarragona, per tant, tota la gent... Hi ha pocs contes dedicats als pastorets. A qui li agradi el món dels pastorets, el recomanem moltíssim. I per acabar, dir que, a més, aquest any es podran veure a televisió també els pastorets de l'Espluga, tot el Camp de Tarragona, a TAC12, el dia 1 de gener, amb diferents emissions també el 2 i el 6 de gener. Home, aquí recomanem anar-vos a veure en directe, però tots aquells que, pel que sigui, no hi puguin anar o s'ho... Correcte. Es vegin obligats a perdre-s'ho, doncs tenen aquesta segona oportunitat. Aquesta segona oportunitat de veure-ho en televisió. També molt bé, el TAC12, això el 1 de gener. L'1 de gener, sí, l'1 de gener, per tant, ja després de les funcions. Per tant, primer tothom a veure les funcions i després els poden reviure a televisió. Les entrades ja a la venda, no, també? Sí, a l'oficina de turisme de l'Espluga de Francolí podeu trucar, fer la vostra reserva o a través d'internet esplugaturisme.cat. Doncs ja ho sabeu, 25 de desembre, també 29 de desembre, 6:45 de la tarda o vespre, teniu aquests pastorets fantàstics a l'Espluga de Francolí. Moltíssimes gràcies per vindre'ns a veure, Xavier Bozano i Josep Maria Mercader, director, i, bueno... M'havia oblidat de dir del Xavier, perquè abans havíem parlat aquí, abans de començar l'entrevista, de que quants anys portes, m'has dit, fent els pastorets? 18 anys, sí. Havia fet alguna coseta, havia fet de Sant Gabriel abans, però ja fa 18 anys que ens vam estrenar el Marc Civit, que és el Rovelló, i jo teníem 15 anys només llavors, i per tant... I ja amb el Josep Maria, sí, director, ja? Sí, potser va haver algun any que sí que no, però sí, amb el Josep Maria, que ell porta tota la vida, i a nivell familiar tot
tota la trajectòria. No, i també vull dir que el cas del Xavier, perquè vull dir, tampoc no cal actuar amb falses modèsties, no? A banda del paper, és una persona que s'ha implicat, i és un professional de la comunicació, i això ho notem, que arribem a llocs on no arribaríem en condicions normals, i també tinc la impressió que tot el tema de la incorporació de l'orquestra i això és una cosa que ell, que és músic també, i que és un home polifacètic, i que tenia un bon contacte amb l'Escola de Música, va ser el que va posar fil a l'agulla per aquest complement que nosaltres havíem resolt amb un piano i que havíem resolt a capella molt els primers anys. Per tant, vull dir que, en fi, és gràcies a la una feina d'equip, eh? Implicació sí, de tothom. Sí, de molt... No, però vull dir que és, si no és així, no funcionen les coses. Ha de ser a base d'un equip que treballa. Doncs moltes gràcies, Xavier, gràcies Josep a Maria. Gràcies per vindre. I ja ho sabeu tots, no us podeu perdre aquest any els Pastorets a l'Espluga de Francolí. Fins aviat.